Divendres 5 i dissabte 6 d'octubre s'han reivindicat en dos actes diferents la llibertat afectiva i sexual. Divendres 5 d'octubre a Sitges es va reinaugurar el monument en contra de l'homofòbia situat al quart espigó de la platja d'aquesta localitat del Garraf. Aquest monument, en forma de triangle rosa, que havia quedat malmès per les condicions meteorològiques, es va col·locar l'any 2006 amb l'Ajuntament Socialista i commemora els fets homòfobs de l'any 1996. En aquell any, l'Ajuntament de Sitges, format per una coalició entre el Partit Popular, Convergència i Unió i un partit local, van realitzar fitxes policials als individus que passejaven lliurement per la vila i eren sospitosos de ser homosexuals. El FAC, coordinadora gai lesbiana, i el Casal Lambda, entre d'altres organitzacions, van organitzar una protesta pels carrers de la vila de Sitges on els manifestants van ser agredits per alguns ciutadans. En la reinauguració han estat presents representants de les organitzacions i els partits que van condemnar els actes en aquell moment, com la CUP. Quan veiem aquesta icona, quan veiem aquest monòlit que es va col·locar l'any 96, l'any 2006, perdó, ens entra una mica de sentiments contradictoris a molts de nosaltres. Per una banda, l'orgull de reafirmar-nos en aquesta lluita, en la lluita contra l'heteropatriarcat, i per una banda, també, la vergonya de... que vam sentir molts sitgetans amb els fets de l'any 96. Vull dir, sobretot els companys i companyes que hem militat o estaven militant en moviments socials, sensibles a aquesta lluita, vam trigar molt en reaccionar davant d'aquests fets. Vull dir, és una autocrítica que cal que fem tots. I llavors, quan se'ns va presentar l'oportunitat l'any 2006, una mica de reafirmar-nos en aquest compromís i de denunciar el que havia passat i intentar buscar una mica el desgreuge i que entre tot el poble, entre tothom, reflexionéssim una mica sobre el que havia passat, si realment era un poble tan obert com havíem volgut veure sempre, etc. Se'ns va ocórrer l'opció de, pues, això, d'intentar rememorar, més que rememorar, fer un acte de desgreuge respecte al que havia passat. També van estar presents la regidora de Cultura i el regidor de Benestar i Família de Sitges, que tot i ser d'un dels partits polítics que governaven la coalició que va instigar les fitxes policials de l'any 1996, va declarar que va ser un error. L'Ajuntament actual de Sitges no anirà darrere d'antics tambors. I tant els polítics com la ciutadania en general volem passar pàgina d'antics errors, que no poden haver estat certament, que poden haver estat certament greus, produïts fins a cert punt per part de tothom. Insisteixo, volem passar pàgina. Es parla molt de tolerar i jo crec que els fets de 1996 van deixar molt clar que la tolerància és repressió, és a dir, que el que tolera, tolera des d'una posició de força i que ningú és ningú per tolerar a cap. Les persones existim, les formes diferents d'estima existim, i qualsevol pot estimar de la forma que vulgui sense que ningú ens digui què es pot fer i no es pot fer. El que sí que hem d'estar en contra és la intolerància. D'altra banda, dissabte a les 12 del migdia es va celebrar l'homenatge a la transsexual Sònia, que va ser assassinada a cops per un grup de neonazis a la Glorieta dels Músics del Parc de la Ciutadella l'any 1991. El seu assassinat va ser el primer crim d'una transsexual pel sol fet de ser-ho, del que es té informació i constància a l'Estat espanyol. També va ser el primer assassinat que van investigar els Mossos i va suposar un punt d'inflexió en la manera de tractar les agressions relacionades amb l'odi i la discriminació, que a Catalunya ha culminat amb una fiscalia especialitzada en tractar aquest tipus de violència. Durant l'acte es va proclamar el nou nom de la Glorieta davant dels polítics i representants de l'Ajuntament de Barcelona, que passa a anomenar-se Glorieta de la Transsexual Sònia. A l'acte han intervingut, entre d'altres, Jordi Petit, president d'honor de la Coordinadora Lesbiana Gai Transsexual Bisexual de Catalunya, i Eugeni Rodríguez, portaveu del Front d'Alliberament Gai de Catalunya. Tots dos han remarcat la importància de no oblidar la memòria històrica de transsexuals, lesbianes i gais. Recordar que l'assassinat de la transsexual Sònia és un fet que ha estat desconegut per les noves generacions de tota mena, simplement per una manca de memòria històrica difícil de transmetre quan les persones no han viscut uns fets o quan les famílies, evidentment, dic evidentment o malauradament, no expliquen als seus fills doncs, totes les coses que han vist i que han passat. Però jo crec que el que mesura
aquesta fòbia és el llenguatge quotidià. Així com les dones han avançat moltíssim en temes de fer desaparèixer insults de tipus masclista, encara avui, en fi, els insults de tipus homofòbic estan al peu del carrer. Hay que ponerse a pensar que las mujeres transexuales y los hombres transexuales estamos dentro de una sociedad, estamos aportando, estamos siendo parte de una historia de transformación. Lo más interesante que vamos dando a conocer es transformar a una sociedad. Es verdad, transformar a una sociedad consiste en muchos elementos. Tal vez no podremos alcanzar, porque las mujeres transexuales y los hombres transexuales a veces quieren pasar invisibilizados por muchas cuestiones de tipificación social. Y esto duele. Hoy la conmemoración de Sonia pues nos hace pensar muchas cosas, que debemos luchar bastante, que debemos seguir en esta lucha. Aún seamos muy pocas, pero tenemos que seguir adelante. Seremos pocas, eficientes, pero seguir adelante y nunca claudicar nuestros derechos. També han donat suport al regidor del PSC a l'Ajuntament de Barcelona, Guillem Espriu, el responsable de l'àrea LGTB de la Generalitat, Jordi Budó, el responsable de polítiques LGTB d'Esquerra Republicana de Catalunya i l'exregidor Xavier Florença, així com el president del Casal Lambda, Emilio Ruiz, i representants de Cultura Trans, Panteres Grogues i Famílies LGTB, entre d'altres grups. I volem recordar que aquest Parc de la Ciutadella ha esdevingut un pol de simbolisme pel col·lectiu, no només pel fet d'aquesta glorieta que tindrà, esperem, el nom de la Sònia, sinó també pel fet de que aquí es va inaugurar el monument pels represaliats durant el franquisme del col·lectiu LGTBI. Volem recordar que aquest serà un espai de convivència i de record per tots els ciutadans de Barcelona.